Se cruzen les dues síquies i quan els pagesos ja no en poden saigo, el síquie obri i ja ho saigo, veus en aquest forat d'aquí i van al túnel d'en Bouví i aquest túnel arriba a saigo a Palma. O sigui, això és l'intersecció del túnel en la síquia. I és quan connectant saigo cap a Palma. Però llavors he explicat que la síquia grossa ja no du aigua, ja ho heu vist. I aquest senyor belga, el 1850, fa més de 150 anys, va fer un túnel de 2 quilòmetres. I ara l'aigua mos passa per davall, dins aquest túnel. I aquí li tiram quan no la necessitam i se'n va a Palma. I ara seguirem ja cap al primer molí, que és el molí de l'Usina. I ara... No ho veig? Ara més avall el vorem. Va passar davant.